Hem reprès el curs després de l'estiu i ens trobem en una ciutat i en un país en què tots els dies passen coses. I, malauradament, en els últims temps, les coses que passen no són precisament per estar molt pagats. En principi, l'acte estava preparat per al dia 29. Afortunadament, el passarem al dia 2 perquè el dia 29 la Dana ens va tornar a visitar i ara estem avui així. I avui també hi ha un acte, que no cal que vos diga de què va l'assumpte, que en principi requeriria que també estiguérem en aquest lloc. Com no tenim el do de la ubiquitat, avui anem a complir en el nostre programa. Vos recorde que en el mes d'octubre tindrem una altra sessió dedicada als centres d'internament. En novembre tindrem una sessió dedicada a la universitat. D'alguna manera, continuïtat en el que avui anem a fer. I finalment tenim preparat, encara que no dissenyada del tot, per a l'últim mes de l'any fer una mena de tancament, resum del tema de la Dana, encara que la Dana ens va a continuar reclamant atenció al llarg dels pròxims mesos. El primer que vull fer és agrair a José Manuel Souto, catedràtic del Departament de Didàctica Experimental i Social, crec que se diu així, més o menys, i a l'equip que ell mateix ha seleccionat per a fer front a la sessió d'avui. Jo crec que tots els que estem ací hem passat per algun grau de l'ensenyament i en alguns moments determinats. Jo, personalment, no deixo moltes vegades, tinc filles, tinc netes i, per tant, el tema educatiu està sempre present en la família. De vegades me pregunte si hem avançat o no hem avançat. Jo us conto una anècdota molt curteta. Només guarde del meu batxillerat uns apunts de filosofia i un examen d'història. Com que el fetent en aquell moment era fer ciències, batxiller de ciències, doncs tot el que podem dir, anomenar avui humanitats, ho vaig deixar a banda. I a partir de 5è de batxillerat, vaig acabar el batxillerat fent el batxillerat de ciències. Quan veig els apunts de filosofia me n'adono que tot aquell bagatge que estava concretament des dels presocràtics fins a l'existencialisme no ha deixat la més mínima empremta en el meu cap a partir del moment en què acaba el batxiller. I me dedique a estudiar una carrera tècnica i després me n'adono i me pregunte a mi mateix quin solatge ha deixat el batxillerat en la meva formació. I aquesta és la pregunta que continuo fent. I la resposta és que he hagut de reciclar-me si és que m'ha paregut que les humanitats tenien interès. I arran d'aquesta reflexió, jo avui volia escoltar si hem avançat, si hem retrocedit, si aquella anomalia que suposava fraccionar el coneixement entre ciències i lletres avui ha deixat alguna trajectòria en l'ensenyament i connectarem després en l'ensenyament superior de la universitat. No vull gastar més temps en parlar, anem a iniciar la sessió i a partir d'aquest moment José Manuel Souto és el que conduirà el debat i la sessió, agraint-li de nou a ell i als nostres acompanyants d'avui que hageu dedicat un temps a preparar la sessió i a vindre avui a esta sala d'actes del Movim, a la que hem d'agrair una altra vegada més les facilitats que ens donen per a continuar utilitzant aquest espai. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Joan, i a la plaça per pensar en l'educació com un tema de debat per a intentar... Jo penso que per a intentar i per a lograr, si és possible,
fer de l'educació una eina de futur, una eina de pensar els problemes que tenim actualment i com resoldre a partir d'un raonament escolar. El títol d'esta taula redona és Coneixement escolar i participació social. Per què? Perquè el que intentem demostrar a partir de xicotetes intervencions, intentarem, a més, finalitzar sobre les 7:20, una cosa així, i després cadascú, si té interès en continuar el debat, continuarà, i si no, evidentment, anirà a la plaça de l'Ajuntament, que està aquí al costat, en la concentració per un tema social de los que nos interessa. El que comentava és intentar fer un debat sobre si des del coneixement escolar se pot millorar la participació escolar, fer una ciutadania més crítica. Per a fer això, nosaltres hem organitzat aquesta taula redona en els següents punts. En primer lloc, és intentar situar-nos. Comentava ara Joan que el que recordava era la fragmentació del coneixement escolar de la seva etapa. Però nosaltres volem recordar així una sèrie de persones que ens han invitat a relacionar el coneixement escolar amb la vida quotidiana, amb els problemes socials. I en aquesta relació entre la societat i l'educació, un punt molt important és el paper de les famílies. Per això he convidat a Rubén Pacheco, que és el president de la Federació d'Associació de Pares i Mares d'Alumnes de València, per a parlar d'esta relació entre les famílies i l'educació. FAMPA València ha sigut un moviment social que jo penso que és molt rellevant per entendre l'educació escolar així en València, i ell comentarà. Després participarà la veu de l'alumnat. Hem convidat a la xarxa Aitana, que té més presència en Alacant que en València, però és una xarxa d'alumnes, per a parlar quins són els interessos dels alumnes actualment dins d'un centre escolar per a poder participar en relació a les propostes escolars que fa el professorat diàriament. I finalment, el meu company també de Gea Clio, que és un grup que ha nascut en l'any 1989, és a dir, ja prou anys, Vicent Peris parlarà d'un projecte. És a dir, ¿esto té futur? Pues sí, té un futur, i ell mostrarà els projectes de centre i en concret el projecte nosaltres proposem. Com se va buscar la relació entre la institució escolar, la institució política local, el municipi, i la comunitat educativa per a fer projectes d'intervenció social. Per a fer totes aquestes coses fa falta teoria, no se pot improvisar. I jo va referir així a una de les persones que més ha influït en el nostre pensament, Paulo Freire. I aquestes dues frases jo penso que resumen molt bé el nostre propòsit. Enseñar no es transferir conocimiento, es crear la posibilidad de producirlo. Y yo pensé que esta es una de las claus de esta reunió, una reunió que és indiferent al xicotet número que puguem estar així. L'important és crear una actitud de relació i de diàleg i crear la possibilitat de produir coneixement per a intervenció social. I en segon lloc, l'educació no canvia el món, canvia les persones que van a canviar el món. Jo penso que esto sempre lo he comentat, que per molts canvis educatius i legislatius que existisquen, si no canvia l'actitud del professorat i de l'alumnat i de les famílies, no va canviar l'educació escolar. Però la teoria està molt bé, però després hi ha d'anar a la pràctica. I com pot influir el coneixement escolar en la pràctica? Doncs així he posat un exemple d'un treball que feien en el màster de secundària amb l'alumnat, que és la relació entre l'espai concebut, l'espai percebut i l'espai viscut. Què significa això? Significa que totes les persones que estem així en aquesta sessió i en aquesta sala tenim un espai que és viscut, que és un espai de sentiments, de sentits, d'emocions, que t'agrada contemplar les núvols, el mar, la tranquil·litat d'un passeig al costat d'un riu, de lo que siga,
I aquest és un espai que tu vas a defensar perquè és viscut, és el teu espai. Però després hi ha un espai percebut. Per exemple, és espai percebut que existeix moltes vegades en els claustres que diuen els alumnes són els nostres enemics i hi ha que anar a classe amb una coraza perquè va haver pelea. És espai percebut que també moltes vegades diu és que no se pot fer res en aquesta situació internacional que tenim, és el que hi ha i per tant tenim que contentar-nos, és algo que se pot modificar. I després està l'espai concebut des del poder polític, des del poder territorial. Esta alumna havia interpretat l'espai viscut a partir de 2 manifestacions en les que havia estat. En la primera, una manifestació que havia contra l'avortament i en una segona, una manifestació a favor de les dones. I això era el seu espai viscut, el que havia viscut ella en la plaça de l'Ajuntament. Però la plaça de l'Ajuntament també per a ella era la representació de les falles i era la representació d'aquest espai de la pista de gel que posen en el Nadal, que és el que hi ha, que és la representació simbòlica de la plaça de l'Ajuntament. Però la plaça de l'Ajuntament també era, en aquest moment, un espai que s'estava planificant perquè fos la plaça del poble, una plaça de passejar. Doncs bé, aquest tipus d'intervenció escolar és la que permet crear una ciutadania. Totes les persones que estudiaven i que estudiaven en el màster de secundària per ser professors, el que pensaven és que se podia intervindre a través de projectes com el que després es posarà Vicent Peris. I aquesta és una possibilitat i una esperança a la que no volem renunciar. Perquè també en l'escala familiar és possible estudiar les transformacions territorials d'Espanya en els canvis que existeixen entre el nombre de persones que formen una família o esto que està en color groc, taronja, blau, etc., és què és el que fa en cada hora del dia les diferents persones d'una família. I ahí és on existia sempre una peretxa entre alumnes varons i alumnes dones perquè el dissabte generalment els varons anaven a jugar i les dones estaven treballant en tarees domèstiques de casa. Estas coses són exemples de lo que se pot fer des de classe en una relació entre la societat i l'educació. Però aquesta relació entre la societat i l'educació està organitzada en 2 instàncies. Una instància és la institució escolar, que com recordarà després Rubén, té moltes mancances, sobretot a l'inici de curs. Però després estan les persones, i les persones són les que poden fer possible aquesta intervenció escolar, sobretot si són capaços d'agrupar-se i crear col·lectius que projecten en el futur un horitzó d'intervenció de la ciutadania a través del coneixement escolar. És evident, i amb aquestes paraules voldria tancar, que la contradicció més gran que existeix entre la institucionalització de l'ensenyament escolar i les teories pedagògiques que diuen com s'aprende una persona està en la contradicció entre que l'aprenentatge és individual i l'ensenyament és col·lectiu. Un professor o una professora que té ganes de que una persona aprenga té que apropar-se a una persona per a veure com aprende individualment aquesta persona. I això en una classe de 30 o en un curs escolar que té 100 persones a teu abast és molt difícil de fer-lo. Però si tu t'agrupes i formes part d'un grup d'innovació, és possible que trobes algunes possibilitats de modificar la realitat institucional a través de tasques colectives. I esto es lo que nosaltres intentarem mostrar a través d'experiències com la de nosaltres proposem. Jo el que voldria ja és agrair a Rubén, Judit, Vicent, que estan així a la taula, la seva col·laboració per a fer possible amb raonaments subjectius, amb raonaments de lo que estan sentint des de la posició de pare de família, d'alumne d'un centre escolar, de professor d'un centre que té una possibilitat d'innovació,
en mostrar que encara avui, 2025, encara avui, després de lo que ha passat en la flotilla de Gaza, encara avui, després del genocidi que estan transformant Gaza per part del govern sionista d'Israel, és possible una esperança de la convivència democràtica nascuda del coneixement escolar. I això és el que ara intentarem desenvolupar en les aportacions de Rubén, de Judit i de Vicent. Moltes gràcies. Bé, intentaré ser breu i no enrotllar-me massa. Bé, FAMPA València, m'imagine que totes les persones presents tenim més o menys clar què és, però vaig a fer una xicoteta introducció. FAMPA València naix amb la transició d'aquest país en el 1977 i estem a punt de complir 50 anys, igual que jo. Estem a prop ahí. I, evidentment, naix en un moment crític i en una voluntat molt clara, i és fer que les famílies en aquesta etapa, per fi, democràtica, participen de l'administració educativa per a dotar d'una educació de qualitat a les seves filles i fills. En aquesta voluntat naix i des d'aleshores fins ací, aquesta és la tasca que hem estat construint. No vaig entrar en detalls de les vicissituds que hem tingut al llarg d'estos quasi 50 anys, perquè seria massa, però sí que vull dir que FAMPA València, a nivell d'organització, de federació d'associacions de mares i pares en quant a l'estat espanyol, té una estructura molt peculiar i prou més organitzada i polida, vaig a dir-ho així, que la resta de l'estat. Nosaltres ens organitzem primerament en les AFES, AMPES, que estan al centre educatiu, ja sigui de primària, secundària, infantil, inclús FP, encara que de la FP intenten expulsar-nos de manera permanent, però continuem estant ahí. Després ens organitzem a nivell municipal, organitzant coordinadores educatives de caràcter municipal o de barri. Després estem organitzats en estructures comarcals, tenim una agrupació en cada comarca que aúna a totes les AMPEs de la seva comarca. Després tenim, de l'estructura comarcal naix el Consell de Govern de la Federació, que és el segon màxim òrgan representatiu. Després tenim una executiva conformada per uns 14 membres, el Consell de Govern té 86, si no recordo malament, i després tenim l'Assemblea, que l'Assemblea es reuneix de manera anual. En aquesta estructura el que aconseguim és algo que dic que és peculiar i és significatiu per la diferència que comporta amb la resta de l'estat espanyol. El que aconseguim és una estructura molt horitzontal en una molt gran quantitat de gent activa de manera simultània i això ens permet sempre tindre gent que està preparada i predisposada a tirar endavant amb iniciatives, formar part de grups de treball, de comissions de treball, per a l'elaboració d'informes, iniciatives, etc. La diferència respecte a la resta de l'Estat és que nosaltres, amb aquesta estructura, sempre tenim una renovació i una continuïtat assegurada i una participació activa d'alt nivell. Què fem? Pues representem a les famílies davant l'administració pública, és l'àmbit més alt, però representem també a les famílies en els nivells més baixos dels nostres esclaus, entre el centre educatiu o el necessari. Informem, assessorem, donem suport a les famílies, donem impuls a les campanyes, per exemple, d'igualtat educativa, a les campanyes per l'ensenyament del valencià, com ens va tocar fer el curs passat, per informar les famílies de com portava aquesta nefasta nova llei que se'ns ha imposat. Ens deia el dia fa poquet un secretari autonòmic d'Educació que ha estat una llei votada i aprovada en les Corts. Fantàstic, però això no lleva que tinguem dret a continuar estant en contra d'aquesta norma, que considerem que atenta contra els drets de la població i de la infància.
i defensem la qualitat educativa, les infraestructures, el dret de l'alumnat i de les famílies. Per donar un exemple del que això suposa en la vida pràctica o el dia a dia de les aules, vaig a retrotraure a dos fets fonamentals de la nostra història recent que han impactat d'una manera directa en l'educació dels nostres fills i fills en el sistema educatiu, que han estat el Covid i la dana. I el poso com a casos exemplars perquè el treball que s'ha fet des de les AFES, la Federació i la Confederació d'AMPES ha estat significatiu per a la manera en què s'han desenvolupat les coses en una situació de crisi i en l'altra. L'impacte inicial de la Covid, tots sabem quin va ser, el tancament de centres educatius, la transició brusca a l'aprenentatge telemàtic per a quan no estaven preparades, problemes de connectivitat, recursos tecnològics entre les famílies d'una manera molt desigual, i el que farem directament en aquesta situació va ser precisament detectar l'escletxa digital que existia, que l'administració no havia detectat, no se n'havia adonat, les AMPES, les AFES i la Federació van detectar aquesta situació, van fer un estudi ràpid de quin era el percentatge de població a través d'enquestes i el contacte directe amb les nostres associacions i associacions, i van comunicar a l'administració que en aquest moment existia un percentatge del voltant del 14% de l'alumnat que no estava rebent cap tipus de classe perquè no tenia mitjans o manera o preparació de la seva família i el propi alumnat per a poder accedir al que se suposava que estaven sent les classes online. L'administració en aquell moment va ser receptiva a aquest estudi que vam fer en 2 setmanes. Ho vam comunicar el dijous i el dilluns següent l'administració d'aquell moment ja havia comprat totes les tablets i els dispositius digitals portàtils disponibles al mercat valencià, tots per a portar-los a les aules. Van ser pocs, 6.000. Sentencias que no recordo la cifra exactament. Però encara i tot van tenir una primera resposta que va ser immediata. Després van vindre les tandes i més. Van detectar també problemes en el tema de l'alimentació infantil en aquell moment. Ho vam posar sobre la taula, vam aconseguir que es posen les solucions. Vam aconseguir també que es prengueren adaptacions i mesures acord a allò que s'havien detectat en l'àmbit de l'educació online en aquest moment i el confinament. Es van coordinar amb els centres i amb les AMPES que van garantir que l'alumnat amb més recursos tingués un accés més ràpid a la seva formació en aquella situació precària i també per poder mantenir una alimentació acord a allò que el seu menjador hauria rebut en el cas que estava en les aules. Tot això, sense la participació de les AFES, hauria sigut impossible. O hauria sigut possible molt més tard perquè la detecció per part de l'administració hauria estat més deficient o més tardia. I això pot posar en paral·lelisme amb el que ha ocorregut en la dana. La dana ha sigut un dels desastres de magnitud més gran que hem pogut patir al País Valencià al llarg de la nostra història. No fa falta ni que diga recent al llarg de la nostra història. Les pluges torrencials i les inundacions van ser els efectes a les infraestructures educatives, no cal dir a les vivendes i als espais públics també, de dimensions desconegudes fins a aquest moment. Més de 75.000 vivendes van ser danyades i un total de 110 centres escolars van estar afectats en diferents graus d'afecció. L'alumnat desplaçat, els centres que hagueren de romandre tancats o parcialment operatius, van ser la pràctica totalitat del 110 i en setmanes successives la quantitat es va anar reunint, però en cap moment es va tindre present que la tornada d'aquests centres educatius no podia ser de la nit al dia com si no havia passat res i que no es podia pretendre donar una imatge de normalitat que no existia. Les respostes immediates per part de la València van ser la coordinació de la campanya solidària Una infància sense fam i la recollida de material escolar per a les entitats i filials directament a les famílies
afectades que s'havien de preocupar sense res. No n'hi havia ni taxos. I van fer aquesta campanya de recollida de material a nivell estatal i de fons econòmics també per a tirar endavant l'altra campanya, que és la d'infància sense pal. L'objectiu d'aquesta campanya va ser literalment suplir el dèficit d'atenció que va patir aquesta comunitat per part de la seva administració pública. L'administració pública es va dedicar a intentar donar una imatge de normalitat que no existia des del minut 1 i va desatendre literalment i de manera radical i absoluta les fàbriques, els centres educatius, els xiquets i les xiquetes. Tot això va eixir endavant exclusivament per la tasca que es va coordinar des dels centres educatius amb la comunitat educativa en general, professorat, famílies i voluntaris, per a poder recuperar els centres educatius. Paral·lelament, amb l'ajuda de FAPA València, la dotació de material escolar i les entitats, evidentment, per a recuperar aquesta normalitat. També s'han fet tarees de gestió emocional per a les famílies afectades, campaments de la campanya d'infància sense pal per a poder portar els xiquetes, els xiquets i el seu professorat a gratges d'escola per a que es desconnectaren durant una setmana d'aquest àmbit que havia patit la dada, pogueren reconnectar a nivell personal, humà i emocional i al mateix temps que tingueren atenció psicològica d'especialistes en aquests campaments. Fonamentalment les xiquetes i xiquets, però també de manera simultània el seu professorat. Tot això finançat exclusivament amb les donacions que fa de FAPA València de tot l'estat espanyol i també l'estranger. Ni la més mínima ajuda en cap moment, en cap sentit i de cap manera per part de l'administració pública. De cap administració pública, fins que l'abril el Ministeri de Salut i Infància s'ha apropat a nosaltres des que va començar el projecte i ha decidit finançar-nos, finançar aquest projecte de colònies infantils de manera total durant 3 anys. Esperem que mantinguen el compromís i puguem continuar amb aquest tractament. La idea és portar a la totalitat de l'alumnat afectat, que són greument afectats, que són vora 24.000 alumnes, a les grans escoles. La situació del 2025, un any després, pràcticament un any després, es difera moltíssim per fer. Alguns centres encara no s'han recuperat o estan funcionant amb equipaments provisionals o incomplets. Són deficitaris, inadequats, l'alumnat continua en barracots en molts casos i són barracots que estan pèssimament moderats. Les famílies estan continuant reclamant una resposta integral per part de l'administració en infraestructures de suport emocional, de recursos humans, de participació efectiva i és una altra, l'administració pública en aquesta ocasió, en contra del que va ocórrer en l'etapa de la Covid, no ha volgut escoltar la comunitat educativa en cap moment. Ni tan sols en les 2 úniques ocasions en les que s'han reunit amb nosaltres després de l'altra. I reclamem també, evidentment, polítiques d'educació que inclouen plans de prevenció davant dels desastres naturals i els efectes del canvi climàtic i la vulnerabilitat de les infraestructures que s'ha quedat feta de posar de manifest. En aquest començament de curs, superar aquestes qüestions o plasmar aquestes qüestions, el que es queda clar és que no hem après res. I això sí que vull deixar clar. La Covid ha suposat un moment de crisi en el que la comunitat educativa va treballar de manera conjunta, l'administració i comunitat educativa de manera molt activa i colze a colze, privada, concertada, pública, sindicats, professorat, directors de centres i administració, i en aquesta ocasió ha sigut radicalment el contrari. L'administració pública s'ha tancat en si mateixa, no ha pres nota en absolut del que va fer, del que va ocórrer i com va funcionar la crisi de la Covid. I ens hem trobat que, arribats a un any, ens manca personal docent. Més de 2 setmanes després de l'inici del curs, encara hi ha moltes classes de docents sense cobrir en la pràctica totalitat dels centres educatius. Falten més de 1.000 docents en vora 2.000 centres educatius. Estem pràcticament a 1%, però evidentment és una mitjana per part de les famílies importants i indegudes, però almenys en aquesta ocasió va servir per que l'escola pública tindrà els fons necessaris que no van estar destinats a la seva recuperació.
Cal la cobertura de totes les vacants i les substitucions, la reversió de les retallades, la recuperació dels plans de creació i millora de les infraestructures educatives, l'agilització del pla de confort tèrmic per a tractar-lo a la comunitat educativa, sembla que els edificis educatius siguin els únics edificis públics que no estan climatitzats. Això és molt significatiu, quan el benestar climàtic influeix de manera radical en la capacitat dels nostres edificis en l'assimilació del coneixement. Per això la gent de l'administració pública això no importa. És necessari una baixada de ràtios i la reversió de les polítiques contra l'ensenyament de valencià que estem patint aquest últim any i en els últims mesos és la manifestació de la manera més correcta. I ja per acabar, dir bàsicament que cal que l'experiència viscuda, el passat i el present no siga només anecdòtic, sinó que servisca per reforçar el sistema educatiu i la participació de les famílies de manera resilient, comunitària i justa. Que totes les persones implicades, famílies, professorat, centres i administracions treballem per una educació que tinga com a centre l'alumnat i no sols el seu aprenentatge, l'alumnat. El seu benestar físic, emocional, la seva formació i evolució més enllà dels aspectes acadèmics i que siga un sistema que valori la dignitat, la cura i la igualtat i el respecte general dels seus drets, dels drets de la infància. Per això us anime a que us sumeu a la participació en el sistema educatiu endavant i realitzeu endavant l'exposició per donar pas als meus companys. Jo soc Judit Sematón, actual presidenta de Xarxa, que abans deia FABE, però jo són a més, normalment. I també estic estudiant un grau superior de formació professional. I el que fem en Xarxa realment és promoure les associacions en els instituts representant els estudiants de l'ESO, batxillerat i FB per a que ells mateixos coneguen els seus drets com a estudiants i puguen lluitar per ells. També des de la nostra experiència tant com a primers participants com a la junta directiva s'han plantejat projectes per a la millora de les situacions en les aules. L'últim projecte va ser Veu Estudiantil d'un protagonista que va transcorrer al llarg d'un any i va tindre diversos encontres on els joves debatien democràticament per posar els problemes que havia en les aules i proposar-les una solució de manera tant a curt plaç com a llarg plaç per a aquesta millora de situacions en les aules. A més també d'intentar unir a diversos estudiants per un mateix objectiu, que és la reforma de l'educació, ells se preocupen per altres, no? Que no sempre estan, com moltes vegades en les classes, en les aules, veiem que els estudiants miren primer per si mateixa de, això, si m'interessa més a mi, vaig a votar per això. I des de Xarxa Aitana apoyem a que no siga així i que també pensen per un col·lectiu en general, que és els estudiants. Les nostres reivindicacions sempre són que la primera és que tinguem una escolta activa per part dels docents, de les famílies i de l'administració i perquè els nostres espais participatius no se quedin només en aquest lloc, sinó que es poden llevar a cabo. També sempre us ho dic, que
al final estem canviant molts estudiants perquè hi havia estudiants que no sabien el que era participar de xerrament activa. I, per exemple, ara, ahir, quan va ocórrer la de la flotilla, no? Mos van escriure per a veure si podíem fer un comunicat o si podíem fer més incidència per a ajudar a altres estudiants i altres persones que ja no només no són del teu centre, sinó que són d'altres països. O sigui, al final nosaltres tenim com aquesta esperança de que si feu córrer la veu podem arribar a moltíssimes més persones de les que ja són. També tenim com que una de les reivindicacions molt grans que tenim és que se reconeguen les nostres experiències, perquè nosaltres reivindiquem que el nostre punt de vista també és vàlid, perquè som al final els que vivim en els centres educatius de primera mà el que passa dins una aula, a banda dels professors, no? I moltes voltes detectem problemes com de convivència, de comunicació, de bastantes situacions o potser la mala climatització en les aules, que és un problema que estem treballant actualment, i ho detectem molt més que altres persones. També nosaltres tenim moltes propostes de millora, però les més importants són crear una estructura participativa real, que les associacions dels centres no siguin només un punt constructiu, sinó que tinguin la capacitat de proposar i negociar canvis i que formin part també de la toma de decisions en un centre. També volem que els delegats de classe no siguin el típic gracioset de classe que, te votem perquè sí, sinó que tinguin una preparació de comunicació, una mediació, que tinguin aquesta manera de liderar-lo i que una vegada que ja hagin sigut votats com delegats. Que ens pareix també molt important tenir una major presència en el Consell Escolar del centre, perquè som al final el col·lectiu més numerós de qualsevol centre educatiu i realment som els que menys representació tenen al Consell Escolar. I quan de fet l'educació ha de ser un perill per a nosaltres, no? També pedim que ens donen espais per a fer propostes de manera regulars. Moltes vegades se ens denega això i que els alumnes tinguem que exigir-ho tota l'estona, al final ja fa fàstic i deixen de fer-ho. Entonces volem que també tinguem un espai per a posar com propostes als centres, no? També nosaltres fomentem trobades entre alumnat, professorat i famílies per a debatir problemes comuns i que cada grup no estigui com sempre tan dividit i tan, jo estic en el meu nivell de professor i aquí me quede, sinó que potser en una trobada d'una setmana tinguem aquesta cohesió grupal al final dels tres grups per a poder fer diàlegs com una comunitat educativa general. També volem incorporar la veu de l'alumnat en el currículum. Obrir espais dins de les assignatures per a que els estudiants agafen temes o formats de treball o productes finals. I també dar més flexibilitat a metodologies que valuen la iniciativa de l'alumnat. Per exemple, els treballs en projectes, la investigació, els debats a l'aula, que moltes voltes són un poc difícils,
jo he vist com de vegades que al final ha acabat en una pelea, però sempre si posem de la nostra part i podem moderar-ho bé, al final podem dir coses bastant guais d'ahir. I reconèixer públicament la participació, perquè les aportacions de l'alumnat es visibilitzen en els actes del centre, les webs o exposicions, i donar valor a la seva implicació en mediacions o inclús reconeixement acadèmic a modo d'incentiu, on siga només de manera simbòlica, no? De diploma, reconeixent, és una classe perquè està fent molt hincapié a la participació i hem millorat en X formes, no? I luego també la col·laboració de l'alumnat amb docents i famílies, perquè la participació, com ja he dit, no és només cosa de l'alumnat. I per a que la veu de l'alumnat tingui impacte, deu estar acompanyada de la implicació del professorat i de la família. I que no se trata de que cada sector vagi per el seu costat. I, per exemple, els exemples de col·laboració eren en els consells escolars amb representació equitativa, on s'escolten totes les veus i que apleguen a acords col·lectius. I també, sobretot, evitar les jerarquies rígides, perquè tradicionalment el professorat decideix i les famílies apoyen i l'alumnat obedeix. Però la nostra proposta és trencar aquesta lògica vertical per avançar hacia les relacions més horitzontals i democràtiques. Perquè si l'alumnat, docents i famílies treballen junts, el centre educatiu se converteix en una mena de laboratori de ciutadania democràtica. I no s'ensenya democràcia només en teoria, sinó que se practica clarament en la toma de decisions compartides. I també, els beneficis d'aquestes col·laboracions serien que fortaleixen els llaços de confiança, que els conflictes s'abordarien amb més diàleg i menys confrontació, i que els estudiants pensaren que no estan sols, sinó que les seues demandes poden ser respaldades per persones adultes que també pensen i creuen en una escola participativa. I com conclusions generals que sempre s'ha citat és reforçar la idea de complementarietat, perquè la veu de l'alumnat junt amb les famílies docents com un conjunt que s'alimenta per aconseguir més coses i més projectes, i que sin estudiants actius no hi ha centre educatiu verdaderament democràtic. Moltes gràcies. Bona vesprada. Soc Vicent Beis, professor de Geografia a l'Institut Font de Sant Lluís de València. Bona vesprada. Soc Vicent Beis, professor de Geografia a l'Institut Font de Sant Lluís de València. Vull agrair la invitació a Font de la Plaça perquè tinc l'oportunitat de donar a conèixer el que fem als centres educatius. En concret, els explica com l'IES Font de Sant Lluís de València incorpora al projecte educatiu del centre el programa internacional dels Ramons. El projecte educatiu s'elabora a partir d'un projecte d'innovació educativa encetat en l'any 2008 i desenvolupat pels equips directius i la majoria del claustre des de llavors. Les necessitats educatives de l'alumnat que atén el centre eren visibles en les elevades taxes d'absentisme, la conflictivitat i els nefastos resultats escolars. La resposta al problema detectat fou proposar un model d'innovació amb formes d'organització escolar alternatives a les tradicionals.
S'implementaren els àmbits interdisciplinaris en codocència, el que va obligar al professorat a aprendre a treballar de manera diferent i a experimentar desenvolupant la setmana de projectes. El centre escolar i es Font de Sant Lluís es localitza al districte 10 Quatre Carreres, a la perifèria sud de la ciutat de València. És un centre educatiu creat en els 70 per atendre el creixement de la ciutat que creixia per migrants nacionals i que ara, el curs passat, el 24-25, atenent a 842 alumnes, dels quals hi ha 45 nacionalitats. El 30% són estudiants forans, no tenen la nacionalitat espanyola. Això són dades extretes d'Ítaca. L'educació és un dret fonamental, públic i bàsic, que permet als ciutadans conèixer i exercir altres drets i deures en una societat democràtica. És més un bé públic que un servei públic, que un servei pot ser usat o no, un bé es té, no cal utilitzar-lo. Es recorda que parlem d'ensenyament obligatori i bàsic. El bé públic té com a propietats que és absència de rivalitat, el consum d'una persona no redueix el consum d'altres i no exclusivitat. És impossible excloure algú del seu consum. La democratització i massificació de l'escola és un èxit polític inqüestionable, al permetre l'accés de tothom al bé públic fonamental, però alhora és un problema pedagògic de primer ordre que complica el treball del professorat, com ens recorda el sociòleg Bernard Charlot. El precedent que situem al centre és el 2008, quan Francesc Ruiz Sant Pasqual presenta un projecte de direcció a l'Institut amb propostes innovadores dirigides a combatre els nivells indesitjables de conflictivitat, absentisme i resultats escolars que ja els ha dit. El que proposa és ampliar el temps de treball a 90 minuts per sessió, fent una proposta interdisciplinària per àmbits. Per aplicar-ho, cal que el claustre aprenga a treballar en codocència i proposa dedicar un dia a la setmana a treballar de manera interdisciplinària, que seran el que ells anomenen els dimecres de taller, origen de l'actual setmana de projectes. S'inicia l'experimentació professional en un dia a la setmana, visibilitzant que altres maneres d'organitzar, crear i transmetre coneixements són possibles. La legislació autonòmica permetrà desenvolupar els àmbits a través de l'ordre que regula la transició entre etapes educatives obligatoris i possibilitarà que el curs 13-14, els primers cursos d'ESO, apliquen els àmbits impulsant el projecte de direcció acceptat per la majoria del claustre i les famílies. Amb aquests precedents, una tradició innovadora de 18 anys continuada pels successius equips directius, la inclusió del projecte Nos Propomos al centre ha estat fàcil, perquè el claustre coneixia la manera de treballar per projectes i l'estructura s'avenia amb el treball que realitzava el centre. Destaca el compromís de la majoria del claustre en dur a terme el projecte d'innovació. Jo només soc un integrant tardà d'aquest projecte. L'objectiu del projecte és mobilitzar El projecte s'incorpora al segon curs de l'ESO a l'àmbit sociolingüístic, al programa de diversificació curricular de tercer i quart d'ESO i als programes de la setmana de projectes plantejats per al Departament de Geografia i Història. Les propostes dels diferents departaments i el projecte d'innovació i inclusió educativa del centre comparteixen el protagonisme amb el projecte Nos Propomos. El projecte Nos Propomos planteja com a objectiu de la situació d'aprenentatge possibilitar que l'alumnat conegui i reflexioni sobre el territori on viu. Hi ha alumnat nouvingut que no sap dir la seva direcció on viu. No sap quin carrer, quin número, ho desconeix. Destacar la importància dels sistemes de representació cartogràfica per localitzar, orientar i representar, identificar-se com a ciutadà amb drets i deures, són els nous valencians que coneixeran i valoraran el patrimoni cultural comú. Els valencians s'han anat creant un territori polític
amb arribades de població que creen riquesa cultural i genera una crisi identitària que ens singularitza com a poble. El professor Rosselló gastava la paraula al·luvionaments, que és un concepte geomorfològic, en comptes de migració. Perdó. El projecte, l'any 2016, és quan vaig arribar-hi al centre, vaig integrar-me en el grup de renovació pedagògica Geoclia també, entrant en contacte amb el projecte Nos Propomos. Quan vaig fer la proposta al departament i després al claustre, va ser de seguida acollida. El projecte elaborat el presentarem al Paraninf de la Universitat de València junt als centres de Ciudad Real, Xàbia i Ontinyent. Els professors Sergio Claudino, fundador del programa, María Ángeles Rodríguez i José Manuel Souto ens acompanyaren. El projecte Nos Propomos ha possibilitat la col·laboració amb professors de la Facultat de Magisteri, ara ja no es diu així, de la Universitat de València i responsables tècnics de la Junta Municipal de Russafa. Només en una ocasió han col·laborat responsables polítics. És la diferència bàsica que després es mostraré entre els centres d'Ontinyent, Xàbia i la col·laboració dels poders públics municipals, bàsicament. La difusió de resultats en congressos internacionals ha donat prestigi al projecte. L'objectiu del projecte és mobilitzar l'interès del professorat i l'alumnat materialitzat en la setmana de projectes. El centre escolar trenca l'organització curricular rutinària de les classes, excepte el segon de batxillerat que no participa. Professors i alumnes s'organitzen per crear un producte que es presentarà a la comunitat educativa. El tema de les ciutats guia la proposta del curs passat. Els projectes concreten estratègies d'aprenentatge durant 3 dies, normalment abans de les vacances de Pasqua, amb una durada de 15 hores de treball a l'aula. Es planteja un treball col·laboratiu i interdisciplinari entre alumnat i professorat que segurament no han treballat junts abans mai. Fins i tot poden ser que ni es coneguen. El curs passat el nostre projecte es titulava Bam Bam per València amb Estellers i plantejava els següents objectius. Generar una situació d'aprenentatge excepcional que serveixi a la formació i l'aprenentatge tant del professorat com de l'alumnat, usar fonts cartogràfiques, estadístiques i entrevistes al veïnat, presentar els resultats a la comunitat educativa i al veïnat, insisteix que en la participació política testimonial o inexistent, com vulguin, provocar en l'alumnat una reflexió sobre les capacitats per millorar el benestar al territori que habiten i la capacitat que poden tindre ells de transformar la realitat en una societat més acollidora. I després provocar en el professorat una reflexió sobre la seva funció professional. Elaborem un projecte sobre la ciutat centrant-nos en l'anàlisi cartogràfica per advertir els canvis i permanències a la ciutat de València. Ens ajudem de la maqueta que tenim a dalt del Pare Tosca i del plànol turístic de la ciutat de València, a més de les dades de l'Oficina d'Estadística de l'Ajuntament. Primer, expliquem als companys, als professors nous al centre, el sentit de la setmana de projectes, les nocions bàsiques de cartografia, que després caldrà explicar als alumnes. El primer repte és arribar a acord sobre la necessitat de definir la forma d'avaluar el treball de l'alumnat. El projecte que presentarem es fonamenta en la geografia. Com col·laborar per avaluar per competències, genera inseguretat, indecisions. Els professorats ens qüestionem quin ha de ser el nostre grau d'intervenció en la creació del coneixement de l'alumnat, etc. Els resultats mostren unes capacitats discretes de l'alumnat. Hem plantejat uns objectius que no han estat assumits més que parcialment. El producte realitzat ha provocat un nivell de satisfacció en l'alumnat i en el professorat modestos. La metodologia Nos Propomos és eficaç en la resolució de reptes. La seva aplicació és satisfactòria per l'alumnat que ha treballat i també per als professors. La col·laboració amb les institucions públiques, educatives i polítiques afegeix valor al programa de recerca i innovació. La participació de professors de la Facultat de València ha estat constant i profitosa, mentre que la col·laboració de les institucions polítiques ha estat més discreta.
L'hem provocat participant en un projecte municipal relacionat amb la convivència i la capitalitat verda europea a l'any 2024. L'alumnat mostra un interès divergent davant el repte i el professorat es qüestiona també quin és el seu grau d'intervenció en la creació de coneixement de l'alumnat. El nostre projecte l'organitzaren professors d'orientació, de llatí, de plàstica, d'informàtica, d'història i de geografia. I ens trobem amb la nostra capacitat d'avaluar els resultats, que és, com ja hem vist, el que més repetís i el que més discutirem també nosaltres. Per últim, es vull mostrar de forma esquemàtica, a veure si puc. Avance pàgina. Sí, avance pàgina. Ahí va. De forma esquemàtica, el resultat de l'aplicació del projecte a diferents contextos escolars, els cursos implicats, l'equip directiu, el professorat, el paper de la municipalitat, els problemes tractats. Com veuen, així es mostra que aquest projecte és molt flexible, és molt adaptable a les necessitats de cada centre. Tenim un centre d'educació primària, tenim un centre, dos instituts d'Ontinyent, un públic i un concertat, i l'Institut de la Font de Sant Lluís de València. En el centre de Xàbia s'impliquen alumnat de quint i sisè de primària, en Ontinyent, ESO i batxillerat, i en el Font de Sant Lluís de València els àmbits primer, segon i diversificació. L'equip directiu de Xàbia impulsa, l'equip directiu d'Ontinyent consenteix. No he buscat paraules que mostren també la diferent implicació de l'equip directiu. El professorat implicat en Xàbia és tot el claustre, en Ontinyent és individual, i en el Font de Sant Lluís és més el Departament de Geografia. La municipalitat destaca el suport i l'enveja que ens dona tot Xàbia, perquè l'alcaldia dona un suport grandíssim. En Ontinyent el suport és puntual i jo he tingut la sort de comptar amb un tècnic municipal de la Junta de Russafa que m'ha ajudat molt, però els polítics no he vist aquest document. Els problemes tractats també són diferents, els materials creats, com veuen també, i la difusió és molt important, tant els tres, la municipalitat, la difusió i la implicació de l'equip directiu, segons el meu punt de vista. Després tenim la manera de col·laborar amb la universitat, la difusió, i podem dir l'expansió del projecte, l'expansió regional. Alzira i Riba-roja són centres que segurament s'incorporaran. A nivell estatal, Sevilla, Córdoba, Ciudad Real són centres que progressivament van incorporant-se i a nivell internacional molt més. Després, per acabar, es proposa esta vinyeta de Quino, on Felipe està parlant en Mafalda, i jo ho entenc com una paradoxa de que estem obligant als alumnes a gaudir del dret a l'educació. Moltes gràcies. Fins així la nostra intervenció per a crear ara un ambient de debat. Com ho hem dit al principi, la manifestació està ahí al costat, en la plaça d'Ajuntament, per tant, la persona que desitja anar-se ahí està comprès per la nostra part. Però si quedeu així alguna persona i teniu interès en debatre qualsevol cosa que s'exposara, per nosaltres estem així per a respondre. Jo penso que sobretot el que hem volgut donar és la comunicació de la gran diversitat que existeix en aquest moment en el sistema escolar. Hi ha una gran diversitat, no simplement per el que acaba de comentar ara Vicent, el 30% de l'institut de persones estrangeres de diferents cultures, sinó també perquè ara en els centres existen aules hueco que integren i és un sistema inclusiu per a integrar persones que abans estaven en centres especials, perquè existen programes com el programa de diversificació curricular, que eren persones que estarien al carrer i que no estarien dins de la institució escolar. És a dir, hi ha una gran diversitat dins d'un centre i és molt difícil treballar en aquesta diversitat. Però també som diversos
els plantejaments dels professors, dels alumnes i de les famílies. I això és el que volien comunicar així. L'educació en aquest moment està en un moment crític també, és un moment, sempre està en crisi, no? Tota la societat sempre ha estat en crisi i precisament a partir de l'acció que nosaltres prenem en una situació de crisi podem avançar. Jo penso que ara és moment de valorar què és el que se pot fer des de l'educació escolar per a una participació social, que estem comprovant que no és la que desitgem, per almenys les persones que estem així en els debats de la plaça. Ens agradaria una participació més activa que poguera transformar la ciutat en la que estem vivint, que poguera transformar la convivència, que poguera transformar una relació de diàleg entre les persones, però aquest coneixement escolar més raonable i argumental sembla que està de baixa. Sembla que no té l'acollida que caldria que tinguera per a fer una convivència més ciutadana i democràtica. Però ahí estem. El grup Heaclio ha nascut ja hi ha 35 anys. Continuem ahí fent reunions mensuals o bimensuals per a intentar posar d'acord a les persones que estem treballant en l'àmbit de les ciències socials. I el que ens agradaria és que des de les famílies, des de l'alumnat i des d'altres grups socials poguérem fer un diàleg sobre quin és el paper de l'educació per a poder millorar, valorar el patrimoni local que no és simplement edificable o edificado, sinó que és també les actituds que tenen les persones per a dialogar i per a mantenir una conversació. Sobre aquestes coses podíem dialogar si volem. M'haveu vengut molt bé perquè porto ja tot l'estiu llegint llibres sobre l'educació i m'ha sorprès lo mal que estem. Realment, no? I el que m'ha sorprès és que tenim 8 lleis d'educació des que tenim democràcia, el qual ja demostra el desastre. I ara estem en un punt que m'ha sorprès, que és els que estan a favor de treballar per competències, la gresca que n'hi ha, i els que estan per que no, que les competències, que pareix que hi ha una tanda de dir no, tot està en Google i tot està en l'internet, amb la qual cosa hi ha que desenvolupar que els xavals puguen fer-lo, i estan els professors que diuen que l'examen té un valor, perquè l'examen és objectiu, i les observacions, si un participa molt o no participa bé, no pot ser. El problema si n'hi ha que passar de curs suspenguent o no suspenguent. Tot això queda ahí en un debat, i la queixa general que he llegit és que als professors no les han fet ni puto cas. Han vingut pedagogues que no han xafat una aula i fan els plans d'estudis sin xafar la realitat. I la realitat vostès l'han dit, i és, si no me fallen, és que estan augmentant els trastorns de conducta. Moltíssim. Tenim una taxa de pobresa infantil molt alta. Per tant, si parlem d'igualtat d'educació, si existeix una pobresa, la igualtat no pot existir. Però, clar, el que més me preocupa, independentment del susto que se porten en el PISA, en el famós examen que n'hi ha... Però, micròfon, un moment, és que he treballat tant... Ara vaig. Ha disminuït la comprensió lectura. Això ho diuen els professors, no ho dic jo. El lèxic, la cultura general, l'atenció i el raonament. I, clar, el que me sorprèn és un llibre que vaig llegir d'un professor d'institut de Barcelona, en un barri conflictiu, diu, va enviar treballets perquè treballen per correu electrònic. Dic, hòstia, me contesten a les 4:30 del matí. Claro, per això quan venen per així se me dormen en classe. Què fan els pares? Que no s'enteren? No s'enteren. És a dir, avui jo crec que el que significa avui l'ordenador i la tecnologia està creant uns greus problemes. Està el debat si van en el mòbil a classe o no van en el mòbil a classe, si s'amaga o no s'amaga,
Jo crec que tenim un lío. Luego, la majoria de... l'escola pública està perdent. Vull dir, des del 2008 han augmentat els diners en la concertada i en la privada i la pública ha baixat. La concertada i la privada han augmentat en professors. Això està estadísticament reflexat, i la pública ha baixat. El percentatge d'interins és altíssim, quan els professors tenen que ser funcionaris, perquè tenen que tindre llibertat de càtedra i manar. S'estan carregant el sistema públic. Mentre si a la gent tira els diners a la concertada i a la privada i a la pública la deixes fora, el que tu demanes, poqueta marxa n'hi ha. I estem en un segle, a més, més fotut, que són les xarxes socials. I avui no és qüestió de dir no, habrà que ensenyar a com s'ha d'utilitzar la informació de l'ordenador, el que significa l'internet i totes aquestes coses. Però, clar, trobes també que ha augmentat la taxa de professors en depressions, que abandonen, que no poden controlar la classe. És a dir, no és que presente jo així un desastre, però, hòstia, jo crec que realment tenim dos sistemes educatius. Les classes mitjanes s'estan anant a la concertada, que tenen diners, i la pobresa està en l'escola pública. La prova està que en el País Valencià el 10% són d'origen immigrant, avui en les escoles, i hi ha un 8% de primera generació. Els trastorns de conducta estan presents. És a dir, havia que tindre professors especials per a preparar aquests alumnes i hi ha que baixar la ràtio. I sí que se comprèn els professors que diuen així, que moltes vegades diuen, jo puc ser més dúctil en els exàmens, però en determinats barris, en determinats on estan les coses, s'hi augmenten. Si tot això no es fa, jo crec que a l'escola pública estem en una gran crisi i la meva pregunta és que jo no sé com... Per el que he llegit, porta tot l'estiu, m'he llegit 8 o 9 llibres, tot el que jo li comenté, i m'he quedat molt preocupat. Per exemple, el tema de les competències en Escòcia les han abandonat perquè ha sigut un fracàs. En Suècia ha fracassat completament. I després, clar, si tu vols fer un estudi crític, han llevat la filosofia. Si no se parla de la guerra civil, encara. I és que està augmentant els fascistes en la joventut. Jo crec que tenim una sèrie d'alarmes molt greus i, aquesta és la meva reflexió de les meves lectures. Estic d'acord amb vostè. Jo penso que hi ha una voluntat de convertir l'escola pública en assistencial i l'escola concertada i privada, que, la concertada és privada, en una escola normal, anem a dir. Jo li poso l'exemple de lo que conec, que és el Font de Sant Lluís. Enfront del Font de Sant Lluís n'hi ha uns serveis socials. Quan els migrants, les persones que arriben a València volen empadronar-se, el que fan és demanar-los que el fill estigui escolaritzat. Fins que el fill no està escolaritzat, no l'empadronen. Si no l'empadronen, vostè això ja ho sap. Com el centre de serveis socials està enfront i com n'hi ha poden matricular els alumnes on vulguin, els alumnes es matriculen enfront, en el Font de Sant Lluís. En el Font de Sant Lluís, el 15 de juny de l'any passat, que estava acabant-se el curs, estàvem matriculant gent. Entonces, el centre és més assistencial que educatiu. I el centre té una optativa que és per a nouvinguts. Té dos. Nouvinguts en llengües romàniques, nouvinguts que no són llengües romàniques. Una persona primer l'ensenyes a caminar i després a córrer. Si la persona no t'entén, tu no el pots ensenyar. Ni pots relacionar-te amb ell, ni pots parlar amb ell. Llavors s'han de fer coses primer. I aquestes coses primer normalment li toquen a l'escola pública. Però, com jo he dit abans, això és un problema pedagògic bestial. Però, si volem democràcia, és això. Tenim que acarar-ho i s'ha acabat, perquè no podem separar. N'hi ha una segregació, que és que les classes mitges se'n van a la privada, i n'hi ha una segmentació, que és que les persones que venen migrants
no saben què fer en l'escola. Els pares no tenen ni idea. No saben. O sigui, al revés. Els fills, jo pense que van a l'escola com el que va al jornal. Perquè si el fill va a l'escola, el pare pot cobrar la renta mínima, pot empadronar-se, pot. Això és el primer que estem fent. És que no estem iguals, no és un sistema igual, perquè tots no parteixen de les mateixes condicions. Bueno, perdó, deixa parlar els altres. Esto es una cosa interesante. Volem la diversitat de solucions, la diversitat d'arguments que existeixen en relació a les famílies, alumnes i professors. I després el que caldria és posar en comú aquests diagnòstics per a saber què és el que podem fer per a millorar l'educació pública que puga contribuir a una ciutadania democràtica. Això no lo podem perdre de vista. Rubén. 8 lleis educatives, és cert, per a no canviar res, per a no canviar absolutament res. L'única que ha començat a canviar alguna cosa ha sigut aquesta última. I això no és que ho diga jo, és que és així. Parleu amb qualsevol docent d'estos que estan a punt de la jubilació i probablement vos afirmarà que en les 8 lleis no ha deixat de donar les classes exactament igual una darrere de l'altra. No val per a res que canviem les lleis educatives si no canviem la manera d'ensenyar. I ahí la universitat, el magisteri, té una grandíssima responsabilitat perquè la universitat tampoc ha canviat pràcticament la manera d'ensenyar als futurs docents des de l'inici fins a l'actualitat. Si vols, n'hi ha alguna optativa, probablement, que s'enix de la norma, però és una optativa i no són el gruix del canvi. Segon aspecte, en secundària, aneu a perdonar, però en secundària tenim un greu problema en la capacitació docent. No pot ser que tinguem molt clar la formació específica que ha de tindre un docent en primària i que això se'ns oblida quan les xiquetes i els xiquets passen a la secundària. Jo tinc un amic, docent de primària, que la seva opinió sobre la secundària és que és un bagul de fracassats professionals. I ell m'hauria d'incloure jo mateix, perquè jo podria ser docent de secundària, que és una cosa que m'encantaria, però no he tingut temps encara per a preparar-me aquestes oposicions. I algun dia tal volta m'ho planteja. I podria plantejar-se així. El que passa és que jo sí que tinc vocació docent, però altres no la tenen. I a secundària patim massa d'eixa falta de vocació docent, que inclús és una vocació que no té per què néixer d'entrada, es pot formar amb el temps, però ahí ens falla moltíssim. Després, el tema del treball per competències o l'avaluació més clàssica, també hem de pensar una cosa. Quant de temps portem donant les classes en el modo classe magistral? Quant de temps? Tirem per lo baix 140, 150 anys? I funciona? Podríem dir que any rere formació dels que acaben el mateix cicle formatiu no és pitjor? Perquè ho és. Pitjor. Pitjor any rere any. I encara i tot continuem considerant que aquest sistema és més vàlid que tots aquests sistemes, el de competències, els àmbits, la codocència, que no els hem gastat pràcticament i que no els hem posat en pràctica amb els mitjans i els recursos humans i materials suficients per a poder fer-ho. Perquè això és un aspecte crític d'aquesta innovació educativa. Si tenim un sistema per competències que podria millorar la formació de les nostres filles i fills, però no el dotem de personal suficient, els tenim com a interins, sense plaça, en un sou miserable, diguen el que diguen, i en un esforç humà de temps absolutament descomunal, perquè això que els docents tenen més vacances que ningú, jo voldria veure a molts d'estos que diuen això, fent la feina dels docents, dedicant-li les hores de la seva vida familiar que li dediquen a la preparació de les assignatures, a la correcció d'exàmens, a la correcció de treballs, a la preparació de projectes, etc. Fent-ho. És a dir, no podem avaluar si estan o no estan funcionant estos
canvis si no els dotem convenientment i, a més, si no els donem el temps necessari per a poder avaluar-los. Sí que n'hi ha un augment de la conflictivitat en l'aula i està molt vinculat a eixa presència permanent dels dispositius mòbils en la mà i en la ment de l'alumnat. Jo no soc partidari de l'eliminació per complet, però sí que és evident que dins del centre educatiu la presència dels dispositius mòbils ha d'estar absoluta i radicalment regulada, perquè és una distracció que s'ha manifestat de manera molt patent en els últims anys, en el moment en el qual s'ha començat a imposar la limitació del seu ús. L'augment de la conflictivitat en els últims 2 anys ve motivada precisament per la retirada dels dispositius mòbils. Això no significa que abans no hi hagués un augment també. L'altra qüestió que també està augmentant és la neurodivergència dins de l'aula, però no augmenta perquè estigui augmentant, sinó perquè per fi s'està diagnosticant. El que hi havia abans era un dèficit en el diagnòstic o en la detecció, millor dit, perquè és una detecció i no un diagnòstic. Però, clar, davant aquesta situació d'una major detecció, la llei també ens obliga, afortunadament, a una major atenció. Tornem al mateix. Sense mitjans humans i materials no podem fer res. I és una exigència permanent que li hem de fer al sistema educatiu. Així, el conflicte de la concertada privada i la pública s'exacerba. Perquè a la concertada li ve de meravella el recurs de no podem atendre el teu fill o filla com se mereix, en la pública va estar millor. Conseqüència, pública sobresaturada, sobrecarregada, i no la responsabilitat és comunal, atenent a una major diversitat i una major dificultat d'atenció educativa. I la concertada mentrestant, posant la mà i augmentant les seves estadístiques de resultats, de recursos, etc. Això, davant d'una administració pública que afavoreix la concertada deteriorant a la pública, el que porta és a aquest doble sistema en el qual n'hi ha la percepció, que no és real, però existeix la percepció de que si vols una bona educació per a la teva filla o fill, te'n vas a la privada concertada. I si no, te'n vas a la pública. Doncs no, senyors, perquè n'hi ha una qualitat altíssima en la pública que molt fa en els recursos que té. I és el desequilibri que hem d'aconseguir reestructurar. Vicent ho comentava, els nouvinguts en pitjor situació i major vulnerabilitat se'n van a la pública, perquè a la concertada la resposta de no vamos a poder atenderle como quisierais és que és permanent. I la pròpia administració, en les comissions d'adjudicació de places, no recordaré com es diu, participa d'eixa derivació d'alumnat en situació de vulnerabilitat cap a la pública. I ja està. Clar, en aquesta situació sí, estem molt malament, però per això està la participació del professorat, de l'alumnat i de les famílies per intentar compensar aquesta situació. Disculpeu, vaig enrotllat. Bueno, yo me he quedado en 2 coses principals, no? Que és l'ús dels telèfons mòbils a les aules, que volia parlar perquè jo he tingut la sort de que en la meva classe els professors van dir, bueno, pues traerse los móviles porque vamos a trabajar con ellos. I mos deixaven tindre-lo, o sigui, a lo millor, òbviament, no ficar-nos a les xarxes socials, no? Però sí treballar amb ells i donar-li un ús pedagògic. I d'aquesta manera, com que també ignoraven al final el móvil. Porque, bueno, me va a dejar sacarlo para escuchar música mientras hago un ejercicio. Pues ya no lo use. Perquè ja també era com, ai, vaig a agafar-ho que no me pille. I al final això era com que te retroalimentaves, no? Amb les teues amigues, amb els teus companys. Però al final, si li dones un ús,
perquè jo no crec que hagi que prohibir-ho, perquè al final a mi si me crida ma mare perquè ha passat qualsevol cosa, a mi em furten el mòbil i no me'l donen fins a 3 dies. Pues, què vols que te diga? A lo millor això pues tampoc, ¿no? Però sí que és de veres que jo sí que crec firmement que l'ús del mòbil en classe se debería regular, òbviament, com tot, però sí que podria ser una bona ferramenta per a treballar en classe, perquè a lo millor no tothom té una tablet o té un portàtil, però un telèfon mòbil sí que és més accessible. I luego, d'altra banda, el que has dit de que l'escola pública, o sigui, sí, és un poquet en decadència, no? I que està augmentant molt la concertada i la privada, també. Sí que és de veres que, per exemple, jo ara parlo des de l'FP. En l'FP, moltes voltes, hi ha molta demanda i molt poquetes places en la pública. Al final te tens que ficar una privada o una concertada perquè si no, no pots estudiar. I perquè tampoc te vas anar a una altra comunitat autònoma o a lo millor no tens els diners suficients per a jo que soc d'ells vindre aquí a València a estudiar en una FP pública. O sigui que a lo millor sí que m'hauria de gastar més diners, pedir ajudes per a poder estudiar el que realment vull, però en una privada. Entonces, ahí també està aquest problema de si no n'hi ha espai en un centre educatiu públic, moltes voltes i moltes persones se tenen que passar a la privada. Gràcies. Però, finalment, això és així, però perquè el sistema públic no està dotant de recursos necessaris. Les classes en la pública haurien d'existir sí o sí, per evitar que les persones que no poden permetre's uns estudis privats o públics hagin de recórrer això quan no poden. Bueno, primero yo no soy docente, no soy experta en pedagogía, he leído bastante, he leído de innovación educativa y de dijimos, prácticas de innovación que son innovadoras pero no son ya tan nuevas, ¿no? Entonces conocía, por ejemplo, la afirmación de Paulo Freire, esto de que no es importante transferir conocimiento, sino crear las condiciones para producirlo. Y yo, francamente, no estoy de acuerdo con esa afirmación. ¿Cómo que no es importante transferir conocimiento? Esa es la esencia de la escuela, por supuesto que sí. Y un docente tiene que estar muy preparado para transferir el máximo de conocimiento. Que luego también se puede facilitar el que se produzca conocimiento, muchísimo mejor. Pero en la escuela se tiene que transferir conocimiento. Igual que el tema de aprender a aprender. No, pues sí, puedes aprender a aprender, pero no puedes irte. Además, Google ahora, lo que está en Internet. Lo que está en Internet está en Internet ahora, pero Internet es de 4 dueños en el mundo. En cambio, el papel está repartido por ahí. Yo, por ejemplo, he oído que en algunas bibliotecas de centros de CEIP, aquí en Valencia, han hecho limpia de libros. Pero ¿cómo puede ser? Es decir, eso no se puede hacer. El papel siempre tiene que estar presente porque de la noche a la mañana nos podemos encontrar que todo lo que estamos metiendo en Internet desaparece y no está al alcance de la gente. De mucha gente, de hecho, no está al alcance. Entonces, yo creo que hay que atender, dijéramos, a varios niveles. Los temas de innovación educativa son absolutamente fundamentales, pero uno tiene que pensar muchas veces lo que se dice, ¿no? ¿Cómo que no es importante transferir conocimiento? Por supuesto que sí. Transferir conocimiento sin provocar el aprendizaje no sirve de nada. Claro, por eso la clave está en yo transferiré el conocimiento siempre y cuando ese conocimiento provoque un aprendizaje. Yo creo que el problema fundamental muchas veces está ahí, en que creemos que enseñando el otro aprende. La persona aprende cuando tú le desarrollas la actitud de aprender, y ese era el sentido de la palabra de Paulo Freire. Si tú no le desarrollas el interés de aprender, por ejemplo, tú ahora tienes interés en aprender, porque has formulado desde la pasión
de lo que a ti te molestaba, el conocimiento que se transmitía o no se transmitía, una afirmación. Pues si tú no eres capaz de despertar ese conocimiento en el alumno, de nada vale que lo transmitas. Es decir, un centro escolar o una universidad puede transmitir mucho conocimiento y no sirve para nada. Sí, las tesis, por ejemplo, que se hacen en una universidad, máximo producto académico, ¿qué quedan? En una librería, almacenadas. Y se ha transmitido conocimiento, se ha quedado en una librería. Por tanto, la clave está en provocar aprendizaje, un aprendizaje que además permita construir una sociedad más democrática y más ciudadana. Entonces, es lo mismo que con los móviles. Yo discrepo, creo que tienen que estar totalmente regulados. Yo siempre he hecho una actividad con los alumnos cuando trabajábamos no con móviles y con ordenadores, que decía, vale, os dejo todo el tiempo para vosotros, haced lo que queráis, solo os pido una cosa, 5 líneas de lo que habéis aprendido. Los porcentajes siempre eran entre el 30 y 40% de alumnos que eran capaces de ofrecerme esas 5 líneas. ¿Por qué? Porque no había un plan, no sabían qué querían buscar. Entonces estamos siempre en lo mismo. El problema es que yo enseño colectivamente, pero la persona aprende individualmente. Mientras no seamos capaces de comunicar los intereses colectivos con los individuales, y para eso hay 2 metodologías desde mi punto de vista fundamentales. La metodología constructivista, construimos el conocimiento, y el método colaborativo, y lo hacemos colaborativamente. Si no somos capaces de llegar a ese pacto entre aprender y educar, la transferencia del conocimiento será un almacén más en una librería o una web, me da igual. Pero yo creo que por ahí tendríamos que ir buscando alianzas y alternativas, no? Després d'escoltar-te, me pareix més pessimista que ningú, perquè clar, tinc ara una neta que acaba de començar l'ESO i me veig que aquestes coses són molt preocupants. Hi havia algunes coses concretes que tinc curiositat per saber. Una és quina diferència de continguts, en què se diferencien en continguts els instituts de la privada o de la concertada. Jo he fet referència al principi de la meva intervenció, presentació, al meu quadern de filosofia de preuniversitari dels salesians. I doncs he dit que hi havia una cosa exhaustiva, però exhaustiva del tot. Hi ha 3 o 4 capítols dedicats a Kant, però és que està des dels presocràtics fins a Einstein. Però en canvi me vaig adonar que la il·lustració i Darwin no estaven. Jo dic, home, si està Locke i està una quantitat de personatges que avui ja no em diuen res i resulta que un tema tan important per a mi com és la il·lustració, com és la revolució darwinista no està, què s'està ensenyant en els col·legis concertats i privats? Si és que no està passant el mateix també a la privada. I després hi ha, la pregunta és, hi ha alguna investigació sobre aquestes qüestions? Algú que s'ha dedicat, i en un altre nivell, que és un tema que no té que veure amb l'educació, però a mi m'interessa que s'està explicant quins continguts hi ha en les escoles d'empresa, en les escoles dedicades als empresaris. I a partir d'ahí, jo crec que quan en novembre enganxem en l'ensenyament universitari, podrem continuar en aquestes qüestions, no? Lo de la classe magistral, jo he sigut sempre contrari a aquesta formulació, però ahí està. El tema de la, per a mi, important, la supressió dels exàmens, la supressió dels deures. Hi ha una quantitat de debats al voltant de l'educació que jo crec que avui no podem acabar en absolut, però sí que crec que obri un camí amb el que hauríem d'estar permanentment parant atenció. Perquè és clar, si sense un sistema educatiu, què està passant? El que preguntava antes Eduard, què està passant? Què s'ensenya a les aules per a que el resultat siga que la gent jove s'està aproximant als postulats reaccionaris i ultras de la ultradreta? Què passa? No està causant ningun efecte l'escola pública, almenys l'escola pública, per a crear, com eren els desitjos de l'escola de la Segona República, crear ciutadans conscients, ciutadans
responsables, ciutadans solidaris amb el país? Ja sé que són massa preguntes i no tenim molt de temps per a les respostes. Bona vesprada. Jo soc una recent jubilat, però he sigut professora de secundària d'anglès, he sigut directora 12 anys i no estava preparada per a res, ni per a professora, perquè jo era una filòloga, i no estava preparada per a directora, perquè en 3 mesos em feren directora. Entonces, el currículum està en un paper i en teoria tots tenim el mateix. I el llibre que gaste jo és el mateix llibre que gasten els maristes, o en el Loreto, o en Dominicos, en la Font de Sant Lluís, pot ser el mateix. La distribució horària, en teoria, és la mateixa. La distribució de personal, en teoria, tot és la mateixa, perquè tot està regulat. Quan tu llegeixes les ordres d'inici de curs, només tenen un poquet diferent en la qüestió del calendari, que poden començar un poquet abans, un poquet després, però en teoria tot és igual. El problema no és... La diferència no està en les classes, me poso jo a mi d'exemple, en les classes d'anglès que jo faig en la pública o en les classes d'anglès que facin en els maristes. Ahí no està el problema. Nosaltres, jo no tinc fills, jo tinc nebots, tenia 500 xiquets que eren meus. Quan entrava l'1 de setembre jo tenia un parto múltiple i tenia 500, 600 xiquets i eren meus, i això és la meva responsabilitat. Però jo no puc ser responsable, jo, professora, directora, jo no puc ser responsable de que els xiquets siguin ara més feixistes o estiguen tots en Vox o tinguin les pulseretes. Jo no puc ser responsable d'això. Vull dir, quan a mi la teua neta, arriba al meu institut, si jo encara estiguera allí, ella ja em ve a mi en una educació, o sense una educació, però ja em ve sentint coses en casa, en la televisió, vull dir, en les xarxes, en el parc, on siga, en l'apartament on està en sàvia superdivina de la mort en un barco. Entonces, nosaltres no podem ser responsables de tot això. És evident que jo lluitava perquè se'n notara que jo no estava d'acord amb això i que jo era una roja pedorra. No era, per més que jo siga de Cànovas, jo no era fatxa. I això a mi se'n notava. Però jo havia de tractar-los igual, havia d'intentar que veieren que hi havia més coses, que no tot era això, però el currículum és el que està, i les matèries són iguals en teoria, però després està el caire que tu tingues quan tu fas les classes. Dins del departament d'anglès cadascú és com és. I a mi els xiques sí que em volien, per més que jo fora la senyora directora, però jo sabia que em respectaven i n'hi havia d'altres que no. I el currículum era el mateix, i l'institut era el mateix, i les normes eren les mateixes. Vull dir, no sols és que els professors treballem en competències, que puguem transmetre molta informació, perquè jo estic d'acord en que jo he de saber un muntó d'anglès, però també és cert que jo he fet 5 anys de filologia. A mi ningú em va dir res de didàctica en 5 anys. I de repente, un 1 de setembre, vaig començar a fer classe, en carinyo i amor. I jo no sabia que tenia aquesta vocació dins de mi i he sigut una excel·lent professora. A mi me da igual el que digui. Vull dir, ho tinc claríssim. Però també jo tinc companys que no han sigut bons professors, però és que també n'hi ha pares i mares que no són bons pares i bones mares. I carnissers que tampoc són bons i jo què sé, dependents de tendes que tampoc són bons. Vull dir, n'hi ha de tot com en botica. Però no pot ser que tota la responsabilitat estiga en el professorat per a solventar que els xiquets ara siguin més feixistes, que tinguin més conflictivitat i moltes més coses, que ho miren a internet i no... Perquè jo copiava de la Sopena, ells copien ara de la Wikipedia i jo els treballs els feia en la Sopena, l'agarrava i taca, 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 taca. Vull dir, no sé, n'hi ha moltes coses més que un currículum, que un fer classes, perquè quan comentaves tu, en seguida estigueren les tablets. Tu saps el que em va costar a mi des de ma casa organitzar 150 tablets, localitzar les famílies, veure a qui li la donava, a qui no. Després li la donava i em deia, és que jo a internet m'he de baixar al rellano del tercero perquè així li la furte al veí. Clar,
Vull dir, i xiquets que no, és que quan vaig a la bugaderia, ahir és quan me'n connectaré. I jo li diria, mira, queda tu en la tablet i deixa'm viure, perquè estic fent la matrícula online, estic com revisant que 150 professors, no, mentira, jo tenia menys, 70 professors estiguen en la web, que, vull dir, sí, les tablets arribaren, però, mare Déu senyor, està molt bé, n'hi ha moltes coses, però n'hi ha molta feina, moltíssima. Falten recursos i falten moltes coses, sí, però no, jo crec que ni tan sols l'administració podria donar abast en tot el que n'hi ha. Vull dir, perquè és impossible, vull dir, és impossible. N'hi ha moltíssima diversitat en les aules, com a alumnat, com a família, com a professorat, com a instal·lacions, vull dir, és molt divers. El meu institut, el Ramon Llull, no tenia res a veure en el d'ell, en el Font de Sant Lluís, i teníem molta diversitat de tot, però no tanta com ell. L'institut, quan jo vaig arribar, era un institut ben bé de quasi pijos, perquè era molt d'alumnat fill de professorat de les universitats, i això ha anat canviant. I tu has d'anar canviant, pam, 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 i les lleis te les fan en agost, i l'1 de setembre comença. Vull dir, és que n'hi ha molt. Nosaltres no podem ser responsables absolutament de tot. És impossible. Bueno, jo ja no, però els companys que encara estan costa molt. I després ella quan diu, ai, volem col·laborar, i els delegats que estiguen preparats, un xiquet de 12 anys, 11 i mig, quan t'arriba en primer de l'ESO, quan tu ja... Bueno, això encara estan bé, perquè venen molt ben ensenyats de primària, però quan en segon i en tercer ja s'han oblidat d'això, no te dona temps a formar-los, perquè si no, no tens delegat fins a falles, per dir alguna cosa. Però tens raó, entre els delegats és una pena que moltes vegades es perdin, i la participació en el Consell Escolar és molt simbòlica, però també de moltes famílies. Vull dir, n'hi ha molts pares que estan, però només van a lo seu, a veure el meu fill que si estic jo no el renyiran tant, i coses d'aixes. És complicat, és un ecosistema molt complicat, però no estem tan mal. Jo penso, estem mal, però el professorat en general jo diria que és bo, jo diria que està preparat. Els alumnes, sí, n'hi ha de roïns, però jo també era molt, molt, molt pesat en classe. Xerrava per les colzes, m'ho posava tot, i era la pitjor del món, i acaba de directora. Així que tots podeu arribar al que vulgueu. Això és el que dia jo en els discursos de graduació. Vull dir, ells estan relativament preparats, però n'hi ha molta influència exterior, moltíssima. I els xiquets, quan ixen de maristes, són maleducats, i van fumant, i van xillant, i van fent el gamberro, i potser els nostres de la pública si fumen però ixen més tranquils per el carrer. Lo siento, però com jo estic allà en Cànoves, jo veig els maristes, i també he de dir que molts de la privada acabaven el batxiller en la pública, perquè estaven ja hasta el monyo de moltes coses. Per lo que comentaves tu del currículum, més que del currículum es cansen de que no siguin tan objectius a lo millor al posar les notes, de que tinguin unes normes no en qüestió educativa, sinó en qüestió de comportament o en qüestió de no atendre quan es queixen d'un bullying, quan es queixen d'un maltractament, quan es queixen de coses d'aixes. Al final les famílies els trauen d'ahir i te'ls porten a la pública. I a mi arribaven al despatxo i em diuen, mira, esta xiqueta, perquè és així, esta xiqueta de Santana, allí ja no pot viure. Tu te la quedes? Dic, clar que sí, carinyo. Estos dos del Pilar, que ja no poden més, tu te'ls quedes? Dic, clar que sí, carinyo. Vull dir, això també passa. Vull dir, n'hi ha molts que comencen allí i al final no poden acabar allí, perquè és molta la pressió social, no educativa. És més social que una altra cosa. I perdó per el rotllo, com diu ell, però jo és que me das un micro i me vuelvo loca. Només per completar, perquè és cert el que ha dit. El currículum és el mateix, sols que a l'hora de la llibertat d'organització de centre també dona per a que dins de l'ample
l'ample espectre del currículum es pugui fer una xicoteta selecció que es decanta, evidentment, per els interessos ideològics del centre, i això és així. I respecte al tema de per què eixa deriva ideològica de l'alumnat, recorde un docent que em comentava que ell tenia 45 minuts per a parlar en l'aula de diversitat de gènere, per exemple, i treballava aquests 45 minuts a consciència, en diàleg i debat amb l'alumnat. L'alumnat eixia d'ahir en una lliçó apresa i en 5 minuts en un TikTok li tombaven els 45 minuts de classe. I això és una realitat que les nostres xiquetes i xiquets tenen a dia d'avui d'una manera brutal. El context en el que estem educant a les nostres filles i fills no té absolutament res a veure amb el context en el que s'educarem nosaltres. I això els està influint d'una manera bàrbara. I hem de ser conscients. Per això sí que és important que hi hagi una regulació en l'ús dels dispositius mòbils i l'accés a segons quins continguts i la regulació de segons quins continguts també. Perquè sí que és veritat que té un pes brutal. I després m'ha encantat que digueres que ets totalment favorable a la supressió dels exàmens i l'eliminació dels deures, perquè jo també. De fet, jo també estic dins de la Confederació Autonòmica i dins de la Confederació Estatal. Soc president de l'Autonòmica i vicepresident de l'Estatal. I una de les nostres línies precisament és això. Els exàmens és més difícil perquè sempre estaran, però evidentment haurien de tenir un pes diferent al que tenen ara, però evidentment lo dels deures ho vaig a dir com ho pense i a més ho he consultat. Això és un delicte, el tema dels deures. Ho dic claríssimament. Si a qualsevol de nosaltres a la feina ens digueren tots els dies t'emportes com a mínim una hora de feina per a casa, això és un delicte denunciable. I les xiquetes i xiquets no. Vale? Si als xiquets i les xiquetes se'ls aplicara la mateixa legislació que se'ns aplica a nosaltres en l'àmbit laboral, estaven tots, jo el primer, en la càrcel. Perquè és autènticament un atemptat contra el seu dret de ser xiquets i xiquetes. Jo tinc un xiquet amb un TDAH, tinc dos, però un d'ells té un TDAH abrumador. No és hiperactiu, però és inatent per complet. Això ell ho compensa en una consciència i una responsabilitat que me supera i li supera el mateix. És un xiquet que necessita molt de temps per a fer la feina de classe i se l'emportava sempre a casa. I per molt que li parar, ell no parava mai. No parava mai significa que fins a l'hora de sopar no aconseguien que s'alçara i deixara els deures. I perquè després no li deixaven tocar-los, perquè després de sopar hauria tornat a seure i continuar treballant. Ara és un xiquet que de tindre algun docent en primària que deia que era un gandul, està en segon de batxillerat en una mitjana de 9,5, per a força d'esforç, evidentment de medicació, per al seu TDAH, per a força d'esforç. El meu fill no ha tingut infància, i això que ha tingut una mare i un pare en cases separades, però les coses molt clares, que han intentat que deixara la llibreta, el llibre i el llapis i jugara, però no ha jugat pràcticament, perquè el sistema no li ha deixat jugar. Si jo, la feina que he de fer en l'aula, resulta que el meu alumnat, quan arriba a casa, necessita continuar en la feina que jo li he enviat, en el suport de la seva mare o el seu pare, que a saber si tenen o no tenen capacitat per ajudar-lo, serà que no he fet la meva feina suficientment bé i que alguna cosa he de canviar de com plantejo jo la feina dins de l'aula per aconseguir que això es fixe. Això no significa que no es pugui fer una tasca complementària a casa. Complementària. Significa que s'ha d'integrar en la vida quotidiana del xiquet o la xiqueta. En anglès es pot practicar, en la família sense estar fent deures. En matemàtiques pots ajudar a la teva família en el càlcul del dia a dia. En sociologia, en filosofia, poden haver converses dins de casa, però això no necessàriament ha de plasmar-se després en una tasca, en una redacció, 200 pàgines, no sé.
Així que sí, deures fora. I motxilla també fora. Perdó. Jo penso que precisament el que és la dificultat de comprendre l'educació escolar. És molt difícil comprendre en una taula redonda els problemes que té l'educació escolar. Però, com comentava Àngels, no estem tan malament que no se pugui fer res. Se pot fer sempre el que diu una bona avaluació, millorar. Per tant, caldria fer més diagnòstics entre la societat i l'educació. Abans se parlava sempre de l'educació primer, i això sembla que ha passat, no? Pues jo penso que caldria recuperar, si l'educació en aquests moments tindria que recuperar un dels privilegis d'un partit polític o d'un programa d'un partit polític o de la societat. Jo penso que sí, que cal analitzar el que són els hàbits educatius i el que és el coneixement educatiu, que són dues coses complementàries que ens podia donar argumentacions per a conviure i per a fer una societat més democràtica, que ara sí que està malament. Jo penso que està pitjor que l'educació escolar, la societat, les relacions socials. I moltes gràcies per estar així, i jo penso que debats com una plaça són necessaris per a continuar fent una educació ciutadana democràtica i sobretot per a que puguem conviure, perquè si no, no serà possible.